Això era i no era d'una classe d'una escola on treballaven en un taller digital. En aquest taller digital cada setmana testejaven una aplicació o joc diferent. La setmana passada van treballar en l'aplicació simplement per fer esquemes. I aquesta setmana els tocava testejar l'aplicació Among Us per jugar i divertir-se un poc. De sobte, en la clase no quedava ni un xiquet ni xiqueta. On estaven? Què s'havia passat? ¿Y esta roba? ¿Qué pasa? ¡Qué guapo! ¡Es como el niño! ¡Ay! ¿Qué faig así? On estic? I esta roba? Wow! On estic? I aquesta roba? I què porta en el cap? Què faig així? I aquesta roba, i aquestes ulleres, i este pol que tinc al cap. Que xulo! Uy, què faig així? I aquesta roba, estes ulleres, pareix que sóc una monguito. On estic? I aquesta roba? Què passada, pilotes? Uy, me cago en la mare que ho va fer! On estic? Ui, on estic? Què ha passat? Ah, mira, ahí està el meu amic Àlex. Hola, Àlex. Uy, què faig així? Què porta en la cara? Hola! Què faig així? Ui, que raro que faig així. Per què estic així? Perquè vaig a Among Us. I aquestes ulleres? Que raro. En la vez que jo estava jugant i que m'haurà arribat allà així. Uy, què faig així? On estic? Que raro. Ui, què faig així? Tan llavors que estan jugant amb els meus amics a l'Among Us i quina roba! Ei, on estic? Si pareix que sóc una monguito. Què faig així? Jo tan tranquil·la jugant i ara estic així. Que raro. Ostres, la mare que ho ha fet i esta roba, perquè vaig aixina, seré la única. Ai, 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 ai. Ui, què faig així? Aquestos quadres, aquestes ulleres, que raro. Ai, què faig així? Que porten el cap i aquesta roba pareixen a monquitos. Ui, què faig així? I quina roba porte? La mare que ho ha fet. On estic? I esta roba? Uah, què m'ha passat? Per què estic així? I per què vaig disfressada de monguito? Ui, què faig així? Que raro. Ui, què faig així? I aquestes ulleres i aquesta roba pareixen a monguito. Uy, què faig així? I la roba que tinc posat i aquestes ulleres, que guai! De sobte, una veu va cridar a tots els participants que havien d'anar al primer pis per participar en aquest joc. Així, reunit, aneu a jugar un joc d'eliminar la gent. Un de vosaltres és un impostor i anirà eliminant a la resta. Els altres heu de descobrir-lo, si podeu. Ha, ha, ha! Ho teniu clar?
impostora a poc a poc va eliminar a tota la classe. Cada volta quedaven menys tripulants. Ai, quins nervis! Ja sols queden 2 tripulants. La impostora no s'havia donat compte de que un tripulant l'havia vist. L'últim tripulant anava per la impostora. Què passarà? El tripulant ha guanyat. Què passarà? I again comencem una nova partida.